Hola, veus, vull compartir amb tots vosaltres una reflexió del que va estar per mi visitar la Promenade des Anglais, el lloc de l'atemptat terrorista a Niça, on van morir almenys 84 persones i hi va haver centenars de ferits quan un camió va aplastar una multitud que estava veient, que acabava de veure els focs artificials amb motiu de la Festa Nacional de França, el 14 de juliol. Nosaltres, el meu company i jo, vam arribar al lloc de l'atemptat, a la Promenade des Anglais, per la tarda, el mateix divendres, i hem de dir que allí hi havia una tranquil·litat absoluta. Tota la Promenade des Anglais estava tallada tant per la policia, estaven realitzant encara inspeccions a la zona, els primers rams de flors i de missatges de condol i espelmes ja es començaven a acumular als laterals del passeig marítim. En arribar, el que hi havia allí podíem observar el que havien estat els restes de la gran tragèdia que es va viure allí. Veiem mantes isotèrmiques d'haver cobert els cadàvers, mantes isotèrmiques a les papereres al llarg del passeig marítim, guants dels serveis sanitaris a terra. Era una sensació molt... no sé com descriure-ho. S'ha de viure no hi ha paraules per descriure-ho, el que se sentia allí, no? Al dia següent ja el passeig marítim de Niça va recobrar una mica la normalitat. Una gran unió de persones vingudes d'arreu d'Europa, d'arreu del món, venien a trametre el seu condol, tant a les víctimes, a la família de les víctimes. Cap allà al migdia, un cop es va obrir als vianants la part per on va passar el camió, els restes de la tragèdia eren evidents. Hi havia taques de sang per tot el passeig. Per tot el passeig. Era una sensació que, com dic, no es pot explicar. Sensació d'impotència, de ràbia, de tristor. La gent plorava molt, molts drames, molta gent plorant, molts testimonis, van parlar amb testimonis, un home que va veure com el camió, això ens ho va dir entre llàgrimes, l'home no podia contenir les llàgrimes quan ens ho explicava. Una mare portava els nens agafats de la mà i el camió va fer que els nens sortissin volant, i això aquest home ens ho explicava en un mar de llàgrimes que no pots evitar que se't posi la pell de gallina i que tu també t'afecti molt, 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 molt com a persona, no? Com pot passar això en aquest món en el que vivim, no? La tragèdia es va anar cobrint per les flors, les espelmes, les mostres de condol, uns grans altars es van crear al voltant dels quals la gent, fins i tot agafada de les mans i mirant-ho i amb els ulls tancats, pregaven, en homenatge a aquestes víctimes. Vam veure una gran quantitat d'ossets de peluix, ja que en aquest atemptat van morir una desena de nens i molts encara també continuen en estat crític. Se'm va partir el cor quan es veure una fotografia on es veia la cara d'un nen que devia tenir uns 5 o 6 anys, amb un missatge de les seves companyes, entenc, de la seva edat, o de l'escola, o les seves germanes, no sé ben bé qui eren, però veure aquella foto del nen al costat d'una pilota de futbol i al costat d'un osset de peluix i veure aquestes nenes mirant aquella foto, plorant, abraçades a la seva mare, això són coses que no s'obliden. Concretament ara ens trobem al lloc exacte on el camió va aturar el seu recorregut. Va fer tot aquest recorregut des del passeig dels anglesos, on veiem ara, i aquí, just en aquest punt, aquí, just davant del casino de Niça, és on el camió es va aturar. Just davant del casino, on va morir, la policia va tirotejar la cabina del camió i va abatre el terrorista. Hem de dir que allí hi havia el toll de sang on va morir el terrorista. Aquell punt es va convertir en un punt de descarregar la ràbia que la gent tenia, no? Allí la gent no posava ni flors, ni espelmes, ni missatges de condol, allí tot eren pedres, van lapidar tot el que era el reste de sang on va morir aquest terrorista de 31 anys.
A les pedres damunt escrites tenia insults en tots els idiomes aguts i per haver. També al costat del toll de sang a l'asfalt, assassin, posava en lletres vermelles. A part de pedres, la gent llançava borilles, escombraries. Tot el toll es va convertir en un munt d'escombraries i era curiós observar des de lluny, no? La situació, molta gent observant aquell toll, no? De la sang de qui havia provocat la massacre, i fins i tot s'apropaven i escopinaven amb ràbia de com una persona podia haver provocat aquella massacre. És molt dur tot el que hem viscut allí. A nivell professional és una experiència enriquidora, però a nivell emocional, a nivell com a persona, se trenquen tots els esquemes i jo no he estat testimoni d'aquest atemptat. I el meu company i jo vam estar 24 hores després del que havia succeït. No em vull ni imaginar el que deu ser haver viscut això, haver estat testimoni, haver vist, sentit el soroll que feia el camió passant a més de 80 km per hora per aquell passeig, quan la gent estava tranquil·lament divertint-se, gaudint d'un concert, música en directe, acabaven de veure els focs, estaven estiuejant. Això ens podia haver passat a qualsevol. Com pot ser que al nivell d'alerta terrorista que tenim a Europa i al món continuen passant aquestes coses? Això és imparable. Com pot ser que la policia no tingués més cura d'això? Com pot ser que saltés el control policial? Em sembla molt fort i és normal que la gent que allí havia plorant amb molta ràbia pel que havia passat increpés a la policia, dient-los que com podia ser que els hagués passat això per tercer cop a França. Amb tot això també vull dir que lo ràpid que va l'actualitat, no? Nosaltres estem a casa, llegim el diari, veiem que ens expliquen moltes notícies i passem pàgina molt ràpid, no? Perquè l'actualitat és molt intensa, a un ritme molt frenètic. Divendres ens deien atemptat terrorista a Niça, 84 morts. Al cap de 24 hores, cop d'estat a Turquia. Al dia següent un tiroteig als Estats Units. I ahir un jove ataca amb un atxa un tren a Alemanya. Amb tot això vull dir que almenys 84 persones han mort i passem pàgina ràpidament. L'actualitat ens diu avui ha passat una altra cosa i demà passarà una altra, però quan vius això, quan dius m'aturo amb aquesta notícia, vas al lloc dels fets, veus el que ha passat, veus la tragèdia, el drama, els plors, la impotència, la ràbia, te fa reflexionar això, de lo ràpid que va l'actualitat, no? Una rapidesa que ens impedeix centrar-nos en la gravetat d'un fet com aquest, no? Però és que, atenció, ens han dit que han mort 84 persones. Això que ja, al dia següent ja no ens en recordem?